Tram final en les obres per convertir part del castell de Vilaseca en una sala d'exposicions permanent de la Fundació Vilacases. Ara s'està instal·lant el sistema de videovigilància que disposarà de 22 càmeres i un punt de control a l'entrada del castell. Aquesta darrera fase d'adequació suposa una inversió d'uns 100.000 euros i també inclou el nou sistema d'il·luminació amb regulació, aparells per la humitat i un nou carril per penjar quadres. Tot plegat permetrà inaugurar la primera mostra d'art de la Fundació Vilacases aquest pròxim mes de març.